Bon dia. Vinc a explicar molt breument el document que hem fet amb els meus companys de l'APTA i de la MOT per emmarcar geogràficament aquest espai. I bé, hi ha un recull d'alguns dels mapes, algunes de les dades, a fora hi ha més mapes, per tant, intentaré donar algunes de les dades claus que pensem que són fonamentals per entendre com funciona aquest territori. En primer lloc, amb tres evidències de partida. Com a geògraf que soc, m'agradaria ressaltar moltíssim un element clau, que és la grandíssima posició geogràfica del nostre espai. Un espai xarnera dins d'un àmbit molt més gran que té una optíssima posició geogràfica que podem rendibilitzar. Un espai, a més, que té un importantíssim patrimoni natural, cultural, del paisatge, però que també està en risc. Els canvis socials, climàtics, ens afecten especialment i, per tant, posen en risc una part fonamental d'aquests elements que ens uneixen. I, per últim, un espai comú, que efectivament tenim una identitat cultural comuna, una llengua que ens uneix, però que no ha desenvolupat encara una estructura prou sòlida de treball comú i que s'allargui en el temps. Per tant, aquests tres elements inicials que emmarquen aquest espai que té molts elements en comú, algunes problemàtiques, com veurem, però també alguns reptes i oportunitats per endavant. En primer lloc, si analitzem el poblament, l'estructura del poblament, podem trobar una primera gran diferència. Trobem un nord amb una àrea urbana de Perpinyà molt sòlida, molt gran, mentre que al sud tenim una xarxa de ciutats mitjanes que, per tant, configuren diferent la manera en què s'organitza i es distribueix la població i l'activitat pel territori. En segon lloc, si comencem a analitzar algunes de les dades, per exemple, pel que fa a l'ocupació i l'economia, veiem que clarament estem davant d'un territori altament terciaritzat, on el sector terciari ocupa i significa una part molt gran de l'activitat econòmica, tot i que també trobem algunes particularitats. Especialment al sud, on tenim un sector secundari industrial i especialment de la construcció molt gran, que de fet no s'ha recuperat dels nivells d'abans de la crisi del 2008 pel que fa a l'ocupació, però, com deia, un sector secundari industrial, especialment al sud, important, que genera unes exportacions de l'economia del costat sud molt important, en què tenim alguns clústers, alguns elements de la nostra economia molt importants que generen, per tant, un important tret diferenciador amb el costat nord de la frontera. Pel que fa a la demografia, un territori que en aquest cas sí que comparteix una crisi demogràfica important. Tenim unes importants diferències entre la costa i la muntanya, entre la zona més dins del litoral, on hi ha el corredor de les infraestructures, en què tenim, per tant, algunes zones amb una important crisi de despoblament i d'envelliment, però que, per al contrari, som un territori d'atracció de població. Per tant, continuem tenint un atractiu, una capacitat important d'atraure població. Per tant, una dualitat molt important pel que fa en aquest context, i insisteixo en importants diferències entre el litoral i la part més de muntanya. Que, insisteixo, tenim un creixement natural cada vegada més negatiu. I, de fet, en tots els indicadors de creixement natural són negatius en el nostre context, però creixem gràcies a la immigració. Per tant, unes dades que ens reflexen també un canvi i una transformació en l'evolució demogràfica en els últims 20 anys, però que veiem que s'accelera. I, per tant, una transformació que, lògicament, suposa un repte i un canvi pel que fa a l'estructuració
de la societat del nostre territori. I un altre element fonamental per entendre la demografia, l'envelliment de la població. Hi ha municipis on més del 25% de la població té més de 75 anys. I això, per tant, significa o té unes conseqüències en els serveis, en aquest conjunt d'elements que necessita aquesta població de salut i, per tant, de com distribuïm tots aquests equipaments necessaris per aquesta realitat. I algunes dades també que d'entrada a molta gent quan les ha vist sorprenen. Estem també davant d'unes realitats socials complicades amb indicadors que ens han de fer reflexionar, creiem, d'una manera important. Estem davant d'un territori que té nivells de renda particularment baixos i que, per tant, tenim indicadors tant del costat nord com del costat sud que són pitjors que la resta dels territoris que ens envolten. I, per tant, suposen també, insisteixo, un repte. Algunes dades molt breus i molt sintètiques, que no cal entrar-hi en concret, però bé, condicions de vida, per exemple, la renta disponible, però també altres indicadors en vermell són les que estan mitjanes per sota en el conjunt de Catalunya, en aspectes com la formació, en aspectes com la renda, insisteixo, en persones amb qualificació que tenen nivells de mitjana inferiors del conjunt del territori de Catalunya. Per tant, elements que també, insisteixo, ens descriuen una realitat del nostre territori. Però, a part d'aquestes problemàtiques, també compartim i hem compartit ja des de fa unes quantes dècades importants projectes com els que estem avui comentant. Projectes transfronterers que han generat ja importants eixos de cooperació, que per tant s'han consolidat al llarg dels anys i malgrat les dificultats administratives, malgrat no tenir un instrument propi de governança, sí que s'han consolidat estructures ad hoc que han permès en els últims 20 anys establir una notable cooperació transfronterera a diferents escales, a l'escala molt més macro dels POCTEFA que hem anat comentant, però també a l'escala més micro. Aquests mapes, per exemple, són la cartografia dels microprojectes que s'impulsen entre les administracions dels dos costats de la frontera. I també, això són algunes dades dels projectes Interreg, en què, per tant, també insisteixo, ja veiem una trajectòria, una consolidació pel que fa a l'hora d'impulsar algunes propostes compartides i també de ser capaços de captar inversió europea amb algunes temàtiques molt diverses, des de la cultura, la salut, el desenvolupament del territori, etcètera. I per tant, i per concloure, un territori que també comparteix expectatives. Un espai amb unes grans oportunitats compartides, com deia, en la preservació, en la gestió i en la projecció d'espais i recursos naturals, culturals del paisatge, que, com he dit també molt al principi, estan en risc i per tant és una oportunitat generar els elements, les eines, els instruments que ens permetin gestionar i obtenir un benefici molt més gran del que hi ha ara. També unes grans oportunitats de cooperació i de competència amb alguns sectors econòmics, que per tant caldrà veure quines estratègies com a territori impulsem i unes oportunitats i necessitats conjuntes d'avançar en una transició ecosocial que també va des de qüestions, com deia abans, de la formació, de la capacitació, però d'altres elements que lamentablement tenim com a repte ja, com la gestió de l'aigua, la producció de l'energia o la protecció de la biodiversitat. Per tant, unes oportunitats que ens uneixen, uns reptes compartits, però que hem de ser capaços de generar els instruments necessaris per impulsar-los i gestionar-los. Moltes gràcies.